el tema de capes d'agrupament, pooling, capes de pooling, que s'utilitzen especialment combinades amb capes convolucionals. Començo a compartir la pantalla amb la presentació. Abans de res, agrair a la Míriam Bellver i en Kevin McGuinness per ajudar-me a preparar aquest tema. Què són les capes d'agrupament o de pooling? Doncs aquest tipus de capes el que fan és reduir les dimensions, si pensem en imatges espacials, dels mapes d'activacions. Així tenim mapes d'activacions, per exemple, n'hi ha dos que tenen una certa definició espacial, quan passen per una capa d'agrupament, aquestes dimensions espacials, com veieu, queden reduïdes, tot i que queda el número de mapes que hi ha segueixen el mateix. L'agrupament, en el vostre cas, que heu fet en els sistemes, doncs també ja ho heu vist, en els sistemes, en una dimensió, és el submostratge, no? El que feu és eliminar mostres. Això no és res més que les capes d'agrupament. Només que veureu que el delmat que feu vosaltres, crec que el que feu sovint és us quedeu amb només una de les mostres, o sigui, descartàveu mostres directament, les eliminau, i aquí sovint el que es fa són una sèrie d'operacions que una mica més elaborades, que no pas senzillament eliminar la meitat de les mostres i descartar-les. Però un dels resultats que tenim és que tindrem un submostratge del senyal que tenim. Si fem un pooling espacial, penseu que això també ho podeu fer amb una dimensió, amb les dimensions que vulgueu. Us faig l'exemple espacial perquè amb les imatges que queda molt clar. El que fas, si poses diferents capes d'aquestes d'agrupament, és a mesura que vas posant capes d'aquestes, les dimensions espacials de la xarxa es van reduint. I això, una de les teories és que això permet que si hi ha en les dades d'entrada de les imatges hi ha petites variacions, aquestes queden diluïdes o que s'aprenen a ignorar gràcies a les capes d'agrupament. Aquí hi ha una mica de discussió dels científics sobre quin és l'efecte, però és una de les teories de per què això pot ajudar en alguns casos. Imagineu-vos, doncs, que tenim un filtre que el que vol fer és detectar ull, no? Tenim un filtre que s'entrena per detectar ulls. Llavors, com ho podem fer perquè el filtre sigui robust a la posició de l'ull? Doncs, el que pots fer és, una mica per ser invariant aquests petits canvis, és a dir, mira, doncs, jo quan em miro una finestra, les activacions que tingui del filtre, o sigui, totes aquestes activacions, les agruparé en un únic valor, que és el que tenim aquí, i això, una de les formes de fer-ho és a través de l'operació del màxim. És a dir, que l'operació del màxim, el que t'està dient és que per als valors que hi ha dins per JK que hi ha dins una finestra, el que fas és et quedes amb el valor. Que senzillament, en el següent de tots aquests valors dins aquesta finestra, per JK dins la finestra NY, doncs et quedo amb el màxim i llavors finalment només li dono en la posició XY, o sigui, la sortida d'aquesta finestra, a valor del màxim de tots els valors de les activacions de la capa oculta. O sigui, l'accedien els valors de les del mapa d'activacions. Ja veureu un exemple que potser queda més clar. Fins a imagineu que tenim un tensor que fa 224x224 a nivell espacial i cada profunditat a nivell de canals té 64 canals. Imagineu-vos que ens fixem, visualitzem l'activació aquesta d'aquí. Recordeu que aquí hi ha 64 canals d'activacions, n'agafo una, que és la que visualitzo aquí, només una, que és la que hi ha marcada. I ara faig aquesta operació del pooling, en el qual, si faig l'operació de max pooling, que és la que es fa més sovint,
quedo al valor màxim. Doncs aquí el que faríem és, de tots aquests valors que tinc aquí, em quedo amb el màxim, per tant, em quedo amb el 6. Si de tots aquests aquí, amb el 8. Si tots aquests aquí, amb el 3. Tots aquests aquí, amb el 4. Això és una operació de max pooling amb filtres de 2x2, perquè cadascuna d'aquestes finestres que dibuixo fan 2x2. I, a més, si penseu amb el que us vaig explicar de les passes, d'aquest concepte de straight amb els filtres convolucionals, si centro aquí la zona on faig el màxim i després faig un salt de 2, no?, per fer un altre màxim en aquesta finestra 2x2. Això té a veure amb l'straight 2. Aquesta operació, si la visualitzem aquí quan estem visualitzant, visualment el que veurem és un cert submostratge, no? De cada 2x2 píxels, em queda amb el valor màxim, doncs els valors màxims passaran, els preservem. Això seria una mica diferent al del mat que fèieu, suposo que havíeu fet als sistemes. Aquí hi ha un submostratge, però el submostratge preservant els valors màxims. Llavors, típicament l'operació que es fa, aquesta d'agrupament, es fa a partir de l'operació del màxim, però potser veureu en alguns treballs que el que fan és una... De fet, ara veurem un. El que es fa és un promitjat per la mitja o un promitjat estocàstic, que vol dir que agafa una de les mostres de forma aleatòria. Aquí, per exemple, teniu un exemple en el qual imagineu que teniu una sortida d'una capa relu. Rectified Fitch Map vol dir una sortida d'una capa relu, per tant, tots els valors serien positius. I si fem un pooling, si fem una operació de pooling, crec que és de 2x2, jo diria per la dimensió, ens quedem al màxim, tindríem aquest tipus d'activacions. Si féssim allò d'un pooling, féssim la suma, que és una mica com fer la mitja, tindríem aquest tipus de resultat. A nivell de xarxes neuronals, ja dic, com us deia, gairebé sempre es guarda al màxim, perquè el que ens interessa normalment és a conservar les activacions altes. Per això abans hi havia l'exemple aquest de l'ull, que deies, bueno, si tinc un filtre que és molt bo de tant ulls, que l'he entrenat perquè faci això, el que vull és preservar aquestes activacions altes. No? Activacions altes de filtres és el que vull preservar a mesura que vaig posant capes a la meva xarxa i, per tant, per això mantenim aquesta... es fa al màxim. Hi ha un altre tipus d'agrupament, en anglès diu Global Average Pooling, GAP. És una capa GAP, que el que fa és, fas la mitja, però fas la mitja per canals. Si tens, mireu que teniu un tensor de 6x6x3, on el 3 seria el número de canals. Això no és una convolució 3D, això és sempre convolucions 2D, per tant els mapes d'activacions tenen dimensió 2D, són els tres colors, el lila, el verd i el blau. I ara el que fem és, de tots els liles, faig la mitja, poso aquí valor. Tots els verds, faig la mitja, poso aquí valor. Tots els blaus, poso aquí la mitja. Llavors, aquesta operació, que t'acabes quedant amb un vector amb tants elements com el número de canals, això s'anomena aquest Global Average Pooling, que seria l'agrupament mitjà global o per mitjana global. Llavors, el fet de tenir capes d'aquestes d'agrupament, de fet, hi ha tota una sèrie d'arguments en contra de xarxes neuronals d'aquestes, utilitzar-les perquè realment el que estàs fent és eliminant informació. I una mica el concepte de les xarxes neuronals profundes és que poguessis aprendre-ho tot sense eliminar res. Llavors, justament, un dels pares de l'aprenentatge profund és aquest investigador, en Geoffrey Hinton, que és un dels principals contribuïdors a l'èxit actual de les xarxes neuronals profundes, utilitzant aquesta operació de pooling. I, de fet, diu, l'operació de pooling que s'utilitza a les... Això són xarxes neuronals convolucionals, que és el proper. Sí, són xarxes que combinen l'operació de pooling, unitats com la relu i les convolucions. Llavors, fas xarxes, que és el següent tema, Però, i diu, que l'operació de pooling que s'utilitza en aquestes xarxes és un error molt gran,
Però el fet que funcioni també és un desastre. O sigui que una mica el concepte és estem tenint capes, no? Que estan... Sobretot ho deia pel max pooling, el subpooling, que estan com carregant-se d'informació espacial i sobretot aquí, no? Aquí quan fas el màxim, aquí de tots aquests quatre valors t'has quedat amb el 6. Estàs eliminant informació i això s'ha vist que funciona bé, que és una bona idea. Però el fet de, llavors, ell, un dels seus inventors va dir, però el fet que funcioni tan bé és un desastre. Vull dir que ell, de fet, no. Està d'acord amb que funciona bé, però que preferia que no ho fos. De fet, ell amb el Yalecun, crec que ha sortit algun dia el Joshua Benjo, són els que fa un parell d'anys van guanyar un premi molt prestigiós, seria el Nobel de les ciències de la informació, el Turing Award, justament per tot el... com ha evolucionat tot el camp de l'aprenentatge automàtic. De fet, si voleu, en aquest article, si sou molt curiosos, que no cal per aquest curs, però si teniu molta curiositat, en aquest article expliquen, fan una proposta de fer xarxes sense aquesta operació de pooling, però veureu que les xarxes que farem en aquest curs sovint en veurem. Una pregunta. Si tens una finestra, diguem que amb quatre valors, 3 són 0 i 1 és 5, com pot ser que el fet d'agafar el màxim, o sigui, el valor més representatiu seria un proper al 0, no pas al 5? Sí, exacte. O sigui, el que tu proposes més bé també seria seria un favor a fer un pooling de mitja, que és en plan, bueno, que una mitja dels valors i això seria el més representatiu. I tens raó, si l'objectiu és que fos el més representatiu, el que tu dius és totalment correcte. Llavors, crec que té més a veure amb que l'objectiu no és tant que sigui més representatiu, sinó que si penseu sempre que això són moltes capes, val? Que si en una capa hi ha un filtre que ha après a reconèixer una cosa important, per exemple aquest, no? Aquí diem que un filtre que seria molt bo detectant ulls, el fet de que tinguis en algun moment unes dades, una posició en aquest filtre quan el col·loques, té una activació alta, diu, hòstia, aquí hi ha un ull, això ho vols com preservar, ho vols... Sí, una mica el concepte és, ara que s'ha aconseguit encaixar-lo bé, no perdis aquesta informació. Per això diu, dona petits canvis d'invariància a canvis locals. Llavors, per això s'utilitza aquesta informació al màxim perquè permet que aquestes activacions altes dels filtres puguin avançar més en la xarxa. Però el comentari és molt correcte, el que fas. No, suposo que quan aneu veient com funcionen les xarxes ho entendreu millor, però la idea és aquesta. Tens moltes capes, tens filtres. Si tens filtres que estan a diferents punts de les capes, típicament el que fan aquests filtres és... no sé, imagina, si vols fer un detector de cares, el que trobes sovint és que de forma natural apareixen filtres que són molt bons detectant nas. Després les orelles o la boca. Llavors, aquests filtres que tenen aquestes parts dels objectes estan en capes intermèdies. I, per tant, abans d'arribar a la sortida de la xarxa, que és on dirà, vale, hi ha una cara, han de passar moltes capes. Llavors, tu, com que tu vols preservar que hi ha filtres que han detectat parts d'objectes que són importants, que la informació es propagui a través d'operacions de màxim dins de finestres com aquestes, t'acaba ajudant, bàsicament. Sí? Però està molt bé el comentari. Vinga, seguim. Llavors, aquí hi havia un treball... si teniu molt d'interès en això, aquí hi ha un altre treball en els quals van una mica... fer una capa alternativa al max pooling amb una capa, si van dir, a l'operació del max pooling la podria canviar per una capa convolucional amb unes passes més grans, que és com equivalent. O sigui, que fer max pooling és com equivalent a fer convolucions però amb passes
més altes, una mica les seves conclusions en aquestes, però a nivell pràctic, si podeu fer que vulgueu, però us trobareu amb els models que fem, sovint hi ha una capa que es diu de pooling. Però sí, sí que és cert que té una mica de sentit que si fas passes més altes és... Si, a veure, com ho teníem? La sortida d'un pooling que et fa és reduir les dimensions espacials. De la mateixa forma que si tu fas passes més grans, com aquí havíem vist aquí, l'altre dia, si tu fas passes més grans al teu filtre, la dimensió de sortida també es redueix. És com això que deien en aquest treball, van veure una mica doncs, que era com equivalent, no? Que el tema de fer poolings és equivalent a fer salts més grans dels filtres convolucionals, que per tant potser no hauria de ser una capa en si mateix. Però bueno, aquí jo crec que estem entrant ja en coses molt, molt de detall i a mi em cau sònic que és les capes de pooling. Quan la veieu en el PyTorch i en els models que veurem, ja en tenim prou. D'acord? Fins aquí aquest tema. Aturo l'enregistrament.